A les Illes Canàries se li diu mal país a cert tipus de terra, de terreny, que és particularment àrid i, sobretot, és d'origen volcànic. A altres llocs del món es fa servir el mateix terme, el terme mal país, per parlar també d'uns territoris àrids o semiàrids, però d'origen sedimentari i, a més, especialment erosionats per l'aigua o pel vent. Són sempre terres dolentes per conrear, però també són dolentes per caminar, perquè són terres argiloses, de terres soltes, i a més tenen unes pendents bastant inclinades. D'aquí el seu nom, Malpaís. El Malpaís del desert de Tavernes és justament d'aquesta segona tipologia. Curiosament, la paraula Malpaís va viatjar de la mà dels colonitzadors espanyols que sortien de les Illes Canàries i anaven cap a Amèrica, i allà la paraula es va barrejar amb altres significats, justament provenents de les llengües autòctones, que també tenien termes per designar aquestes terres dolentes. I eren unes terres d'aquesta altra tipologia, perdó, que us deia, d'aquestes terres més aviat sedimentàries. D'allà, la paraula va tornar cap a la península Ibèrica per passar a designar doncs, el desert també de Tavernes, perquè s'assembla justament a alguns deserts de Nord-Amèrica, com els deserts de la zona fronterera entre Mèxic i Estats Units. Entre el 1964 i el 1966, Sergio Leone va estar rodant part de les seves pel·lícules de la trilogia del dòlar justament al desert de Tavernes. Em refereixo a les pel·lícules que són molt conegudes com Por un puñado de dólares, La muerte tenía un precio y El bueno, el feo y el malo. En aquestes pel·lis, el desert d'Almeria funciona com una mena d'actor involuntari que representa o que interpreta el desert justament d'aquesta zona que us deia fronterera entre Mèxic i els Estats Units. I ho fa això, entre molts altres motius, doncs, per les seves similituds aparents. No? En La mort tenia un preu, Clint Eastwood s'uneix a una banda de bandolers que estan planejant doncs, atracar o robar la caixa forta d'El Paso. Clint Eastwood realment és, bueno, fa el personatge del Manco, que és realment un caçarrecompenses en la pel·lícula. Simplement enganya aquests bandolers doncs, per fer-se passar, es fa passar per un d'ells doncs, per atrapar-los. No? Això significa que als anys 60 del segle XX, Clint Eastwood era un actor que es feia passar en la pel·lícula per un caçarrecompenses, que es feia passar al mateix temps per un bandoler en un desert que es feia passar per un altre desert. Els dos deserts s'assemblen bastant, realment, sobretot a ulls dels que no es coneixem, no? Que som la majoria de nosaltres. La flora i la fauna d'aquests llocs són bastant diferents entre elles, el que passa és que molts de nosaltres no sabem reconèixer-les per falta d'interès, sobretot, per falta de coneixement, i perquè per nosaltres acostumen a ser només decorats per les pel·lícules. En el meu imaginari, de fet, el desert de Tavernes s'assembla més al desert de Mèxic que el mateix desert de Mèxic, perquè allà on jo he vist el desert de Mèxic més vegades és en els espagueti westerns rodats a Almeria. En el joc Red Dead Redemption està ambientat a la Nord-Amèrica o als Estats Units més aviat de finals del segle XIX o principis del XX i podem viatjar molt ràpidament entre diferents paisatges d'aquell doncs, territori i aquella època. Això ho podem fer doncs, amb uns minuts una mica llargs de cavalcar amb el nostre cavall virtual i el nostre avatar de bandoler o de caça-recompenses. I per tant podem anar molt ràpidament, per exemple, des dels pantans del sud de Louisiana fins al malpaís d'aquesta zona fronterera de la que us estic parlant tota l'estona. El paisatge del joc és molt millor que el paisatge real que podríem trobar a aquests llocs, perquè és una mena de reforç de tots els paisatges que hem vist en totes aquestes pel·lícules al llarg doncs, de la nostra vida. Que és un paisatge que està convertit en imatge, que és atemporal, que no té història i que està totalment despolititzat. A l'octubre del 2018, l'Agència Espacial Europea va anar a Tavernes per entrenar el seu rover de la missió ExoMars. Un rover, segurament ja ho sabeu, és un vehicle d'exploració espacial que pot estar tripulat o no, i en aquest cas el rover Charlie, que així van anomenar aquest prototip, era un rover pensat per ser tripulat o per ser controlat remotament des de la Terra. Tot el que el Robert Charlie es va haver d'entrenar al desert de Tavernes, que es va escollir doncs, per les seves, també, un altre cop, similituds relatives amb el desert de Mart. No? I és que una de les missions del Robert Charlie era perforar la superfície marciana per aconseguir mostres de roca a una profunditat d'uns 2 metres no? sota la superfície. Una altra de les seves missions era més aviat ser pseudocinematogràfica, diguem,
perquè consistia en observar simplement el paisatge marcià a través de les seves càmeres. No? De fet, com va dir un dels investigadors del projecte, Fernando Rull, el paisatge de tavernes permet també que les càmeres panoràmiques del vehicle estudiïn, reconeguin formologies que poden ser molt semblants a les de Mart. És a dir, la morfologia dels barrancs, de les roques, de l'efecte de l'erosió una mica sobre el terreny, o sigui, del mal país, va dir no són molt diferents alguns llocs de Mart. Part de les proves d'aquest rover es van fer també al desert d'Atacama, a Xile, pel que el desert d'Atacama i el desert d'Almeria tenen en comú l'haver emulat alguna vegada el desert marcià. El diari La Voz d'Almeria es va fer eco d'aquesta notícia, com molts altres diaris locals, i van mostrar una imatge del rover Charlie d'esquena a la càmera, mirant d'alguna manera amb els seus ulls càmera la posta de sol, no?, del desert de tavernes. Aquesta imatge s'assembla moltíssim a un pla de l'escena final de La muerte tenía un precio, en la que l'actor Ivan Cliff, que és el coronel Douglas Mortimer en la ficció, es despedeix de Clint Eastwood, que és el Manco, i donant l'esquena a la càmera, als espectadors, es dirigeix lentament cap a la posta de sol de tavernes, que és, en aquell cas, doncs, El Paso, als afores del Paso. En el peu de foto del diari de La Voz de l'Almeria, d'aquesta foto del Robert Charlie, hi posava Charlie gaudeix d'una posta de sol després del seu entrenament a tavernes. Aquesta imatge és la imatge pròpia d'un western del segle XXI, que on hi ha els territoris a conquerir, a explotar i a colonitzar i a explorar, també no són ja d'un altre continent, sinó que són d'un altre planeta. I tot i així, l'estratègia narrativa i l'ús del paisatge segueix sent exactament el mateix, que és mostrar la bellesa totalment despolititzada del paisatge, reduint-lo a una imatge que té un gran potencial simbòlic justament per construir nous imaginaris o per recuperar, bueno, per construir nous imaginaris amb antigues intencions, diguem. Però no tots els paisatges de la trilogia del dòlar van estar rodats al desert de tavernes. Alguns estaven rodats a la zona de Cabo de Gata, el que avui en dia és el parc natural Cabo de Gata a Níjar. I és allà també on l'empresa Michelin, el 1972, s'hi va instal·lar per fer el seu centre d'experimentació amb pneumàtics. Inicialment experimentaven amb pneumàtics d'obra pública i mineria, però avui en dia experimenten amb tota la seva gamma de pneumàtics. Això m'ho va explicar per telèfon una mica per casualitat el Javi Orcaray de Plata, de Córdoba, justament quan li explicava que estava indagant sobre el desert de tavernes. I bàsicament el que va fer Michelin és valorar el tipus de terreny que hi havia a Cabo de Gata, no?, per les seves qualitats físiques, però també que era la zona d'Europa on menys plovia, és la zona més àrida d'Europa, i per tant això els convenia, no?, per poder estar rodant tot el dia, 24 hores al dia i tot l'any, amb els seus pneumàtics, no?, amb els seus vehicles per provar els seus pneumàtics. En els seus documents, de fet, del Centre d'Experiències Michelin d'Almeria, que així es fan dir, el CEMA, s'enorgulleixen de tenir, dic literalment, cito el que diuen ells, més de 250 vehicles de rodatge recorrent cada any més de 20 milions de quilòmetres. En moltes ocasions roden sense conductor, dia i nit, ininterrompudament tots els dies de l'any. Tenen un complex de pistes de diferents característiques que sumen més de 100 quilòmetres de longitud. Això a dins del parc natural de Cabo de Gata. Ells no ho fan, però podrien anomenar els seus vehicles rovers, també. En aquest mal país, en el que suposadament no es pot conrear res, el 2018 hi havia ja més de 4.700 hectàrees de plantacions superintensives d'oliveres. Això m'ho va ensenyar la Violeta Mayoral quan les creuàvem en cotxe per carretera. I resulta que són oliveres nanes, que són, gairebé no tenen tronc, són tot branques, perquè així multipliquen la seva productivitat. I bé, en un territori, que, com us estic dient, en el que gairebé no hi plou, que de fet hi cauen només 200 mil·límetres de precipitacions a l'any, això significa que aquestes oliveres es reguen amb l'aigua del subsol, amb l'aigua, doncs, dels aqüífers subterranis. De fet, és una mica irònic que l'aqüífer del riu que està sent, doncs, més delmat actualment, que s'està secant més ràpidament, és l'aqüífer del riu Aguas. Això, de fet, també ens ho va explicar la Violeta Mayoral, uns quants que anàvem amb ella, quan ens va assenyalar i ens va explicar fins a quin punt
s'havia assecat aquest riu en la zona de Los Molinos, que és la zona on el riu surt a la superfície, i ens explicava com el cabal del riu no té res a veure amb el que era abans. I de fet, científics, ecologistes, veïns, tothom denuncia que aquest cabal abans de l'any 2000 era de 40 litres per segon, mentre que ara només és de 7, si arriba. En les pel·lícules de Leone, el desert gairebé no té so, no se sent. Així que aquest estiu a Almeria vaig aprofitar per gravar unes quantes pistes d'àudio del so ambient, del desert i dels seus entorns, i en aquestes pistes dominen totalment les xitxarres, les cigales. Hi ha també un compositor que es diu Thomas Beverly, que és un compositor nord-americà que fa gravacions de camp, i una d'aquestes gravacions és del so ambient de les Davis Mountains. Són unes muntanyes que estan bastant a prop d'El Paso, a Texas, en aquest cas. El seu enregistrament sona molt diferent dels meus enregistraments, i si no fos perquè, òbviament, els conec, jo no sabria distingir-los, perquè sóc incapaç de distingir quins són els animals que emeten els sons que se senten i els arbustos i les plantes que se senten moure, no?, amb el vent. També a la web de la NASA es poden descarregar diversos àudios gravats pel rover Perseverance. El rover Perseverance vindria a ser el cosí americà del Robert Charlie, del que us parlava abans, que s'havia entrenat a Almeria. I un dels meus àudios preferits d'aquests és simplement del vent de Mart, no?, del planeta marcià. Un altre, que també m'agrada molt, és d'uns impactes molt subtils del làser del Perseverance contra les roques del planeta. És un so que en principi dona informació als científics sobre les característiques físiques de les roques. En una altra conversa telefònica, aquesta vegada amb l'Antoni Jové, d'aquí de La Panera, no sé si està per aquí, em va explicar, bueno, em va recordar que aquí pels Monegros, pels afores de Huesca, que s'havien rodat bastants espagueti westerns també, segons ell, més aviat de segona categoria. Així que els vaig buscar a Internet Movie Database i realment no n'hi ha cap que arribi al 6 sobre 10 en la valoració dels usuaris, i molt pocs realment passen del 5 sobre 10. Sigui com sigui, el que l'Antoni m'explicava és que coneix un home que era familiar d'uns bessons que vivien a Osca durant aquesta època, no?, i que oferien animals bestiar com a actors en aquestes productores de cine. Eren vaques, cavalls, el que fos, animals que feien d'extres, no?, cinematogràfics. Així que busco algunes d'aquestes pel·lícules i aquest cop em vaig fixar ja no tant en el paisatge, sinó en les vaques en concret, no? En les vaques, aquest etern secundari a les pel·lícules i als westerns en concret, no només perquè no poden fer o no els hem deixat mai fer el paper protagonista reservat exclusivament a l'ésser humà, sinó que també estan sempre relegades o a la sombra del paper protagonista principal reservat per als animals no humans, assignat en exclusiva sempre als cavalls, no?, en els westerns. Fa poquet vaig tornar a veure la pel·lícula The Martian, que s'ha traduït com a Mart o Marte, que està òbviament ambientada al planeta vermell i que té uns exteriors gravats als deserts de Jordània. Jo no tinc ni idea si els deserts de Jordània s'assemblen molt o poc als deserts de Mart, però a mi aquesta pel·lícula em recorda més aviat els paisatges dels westerns, no? El que passa és que d'una manera molt més grandiloquent i espectacular que no pas als deserts de tavernes. Apareix en aquesta pel·lícula un rover, també, no com el rover Charlie o el Perseverance, perquè en aquest cas és un rover tripulat, que igual com el cavall pels bandits o pels caçarrecompenses en les pel·lícules de l'Oest, en aquesta pel·lícula es converteix també aquest rover en el millor amic del protagonista, que és un astronauta solitari i extremadament solitari i supervivent, no? Aquest protagonista, a més a més, aquest astronauta, es converteix en el primer colonitzador de Mart en la pel·lícula per ser capaç de cultivar per primera vegada amb èxit la superfície marciana. Una superfície que és suposadament incultivable, no?, amb el país marcià. De vaques, en aquesta pel·lícula amb el Matt Damon, no en surt cap. Gràcies.